Començava el nostre últim dia a Sevilla i volíem fer un munt de coses. Duíem preparats els dies des de Barcelona i per aquest últim només teníem la Macarena, la plaça Espanya i tornar al Parque de María Luisa amb més temps. Però el dia anterior havíem deixat alguna cosa sense veure, així que vam fer força via per arribar al nostre primer objectiu, la Basílica de Santa María de la Esperanza Macarena, on vam veure part de les antigues muralles de la ciutat, tot i que la Porta de la Macarena, una de les més importants i que està just davant de la basílica, estava en obres. Entrar a la Macarena és tot un espectacle de colors, olors i sons. Més enllà de l'espiritualitat de cadascú, és innegable que molta gent de Sevilla i d'Andalusia té unes creences molt arrelades. I la quantitat de flors fresques amb les que adornen les figures, les constants genuflexions i fins i tot algun feligrès o feligresa plorant fan que l'impacte sigui realment important. Ens vam perdre pels carrers de Sevilla, cosa que us recomanem moltíssim que feu, i vam arribar al Palau de les Dueñas, construït a finals del segle XV i pertany a la Casa d'Alba. Destaca per la seva barreja d'estils renaixentistes amb influències gòtiques i morisques. La seva col·lecció d'escultura, pintura i arts decoratives, sumada a la seva bellesa arquitectònica i els seus jardins, la fan imprescindible, també com el perfecte exemple del que era una típica casa sevillana de l'aristocràcia de la ciutat. Un altre motiu molt important també per visitar-la és que és on va néixer Antonio Machado, durant l'època en la que en el palau es llogaven habitacions. Alguns dels poemes més bonics que va escriure són justament records de la seva infància al Palau de les Dueñas. I del Palau de les Dueñas al Palau de la Condesa de Lebrija, una altra preciosa casa per visitar a Sevilla. La història del Palacio de la Condesa de Lebrija és gairebé tan interessant com la vida mateixa de la condessa. Doña Regla Manjón Mergelina era una Indiana Jones sevillana del segle XIX. El palau en si és del segle XVI i va passar de família en família fins que ella la va adquirir el 1901 per iniciar la seva col·lecció, que va començar a ser important pels mosaics que rescatava, però que ara té moltíssimes peces més, com per exemple un Sorolla i un Bandic, entre d'altres. Li diuen la casa millor pavimentada d'Europa pels mosaics que us mencionava abans, i és que la història de com la comtessa es passejava pels camps a prop d'Itàlica per salvar mosaics és de pel·lícula. I més quan t'expliquen també que es dedicava a convidar grans personalitats i polítics a casa seva per colpir-los amb la bellesa dels objectes i els incitava a promulgar alguna llei que protegís el patrimoni. Amb l'entrada s'inclou una visita guiada a la primera planta que val molt la pena, tot i que no s'hi poden fer fotografies ni vídeos. Una visita obligada cada cop que he anat a Sevilla és la Tasca Coloniales, un lloc on menges molt bé a base de tapes. Així pots tastar un munt de coses delicioses i el preu és realment assequible, amb molt bona relació amb la qualitat dels productes que menges. A més, són super simpàtics i molt eficients, així que amb la pressa que començàvem a tenir va ser sens dubte la tria perfecta. Ens vam començar a acomiadar de la ciutat visitant un dels llocs més famosos i cinematogràfics de la ciutat, la Plaza Espanya. Construïda el 1929 amb motiu de l'exposició iberoamericana per Aníbal González, la seva forma semicircular té com a objectiu fer una abraçada metafòrica a la resta del país. La idea original era que, un cop acabada la Expo, s'instal·lés la universitat, però per un tema logístic es va acabar disgregant en diferents espais. Sobre els 48 bancs on es representen els diferents territoris, hi ha també 48 bustos de personalitats com Quevedo o Velázquez. És un lloc molt bonic per passejar-hi, sempre i quan no sigui a l'estiu a 45 graus, ja que hi ha molt poques ombres. Tocava, ara sí, dia 10 a Sevilla, passejant pel Parque de María Luisa, que com passa amb els jardins de Tulleries de París, era abans un jardí privat. Formava part del Palau de Sant Telmo, però l'any 1893 la infanta María Luisa el va cedir a la ciutat. Per això li van donar el seu nom al parc, que de fet es va inaugurar amb el nom de Parque Urbano Infanta María Luisa Fernanda. Que llarg. Tot i haver aprofitat força els dies, marxàvem de Sevilla amb la pena de deixar un lloc que ens ha agradat tant.
Per sort, la tenim a propet per repetir. Fins aviat, Sevilla! Som-hi? Tens grat amb la mama?